Avui ens visiten la Janina Saumell i el seu pare, en Josep Maria Saumell, propietaris de la vinya Janina, ubicada al terme municipal de Rodonyà. I els saludem, que estan convidats des dels estudis de Ona la Torre. Janina, senyor Saumell, molt bona tarda. Hola, bona tarda. Molt lluny, ho sento ara. Perfecte. Sí? Anem a la Janina la sento molt lluny. Anem a parlar de la vinya, que és una herència familiar. Com i quan va començar la història d'aquesta vinya, senyor Saumell? A veure, el tema familiar, diguem, que és més el tema de la vinya com a conreu, no? Vull dir, el celler, que es diu Vinya Janina, va néixer, ara deu fer uns... Que deu fer uns 32, 33 anys. Més o menys, diguem, una cosa és quan va néixer de veritat, de tot és quan va néixer en papers, no? Sí, en papers fa 30. Però bé, possiblement, per què va néixer? Doncs perquè els pagesos sempre ens queixem que no fem diners, que tot sempre... I encara potser es queixem poc, no? Però bé, no, la realitat és que això, tots aquests cellers que formen o que neixen a partir d'un pagès o d'una explotació de vitivinícola és perquè quan veus una mica els preus del vi, no allò que vas a comprar una ampolla de vi o vas a un restaurant i compares amb el que tu et paguen el preu del raïm, però esclar, pensa, ostres, tu, si això pogués vendre les ampolles ja seria com un xollo. No? Vull dir que després la realitat no és aquesta, però possiblement doncs així una mica en plan còmic, no, va néixer buscant un valor afegit més gran a la producció vitivinícola. Uh-huh. I Janina, sempre parlem del lloc on es planta el raïm, que és importantíssim. Teniu les vinyes a Rodonyà. Quines característiques té el terra de Rodonyà? I parlem de les varietats que oferiu des del vostre celler. Doncs mira, nosaltres tenim les vinyes situades al terme municipal de Rodonyà i en altres termes municipals colindants, com Montferri, Vilardida. I les varietats que treballem, treballem una part que el raïm el comercialitzem i després, com a matèria primera, i després la resta que l'utilitzem per elaborar els nostres vins tranquils i escumosos, no? Tenim, nosaltres fa més de 10 anys que estem certificats pel CCPAE com ecològics i les varietats que treballem doncs, són Parellada, Macabeu, Sauvignon Blanc, Xarel·lo, tenim també Sirà, una mica de Somoll, tenim una miqueta molt petita de Cabernet Sauvignon, que bueno, sí que té l'edat del celler, que va ser bueno, quan l'època aquesta en què es van plantar també més varietats forànies, perquè la nostra terra és terra de Xarel·lo i de Somoll, i principalment són aquestes. Llavors, el meu pare es pot explicar superbé la tipologia dels sols, perquè al final, juntament amb qui treballa la terra, la climatologia és el que també dona caràcter als vins. A veure, els termes de Rodonyà i Montferri, però si més el de Rodonyà, es caracteritzen per sols molt calcaris, no? La part de Montferri seria una mica més argilosos, però bé, potser resumint-ho molt així, però són sols argilosos o calcaris, que són terres relativament pobres, amb poca profunditat de sol en molts casos, i que una de les característiques que les fa una mica difícils de treballar és el tant per cent de calç activa que tenen. Tenen una calç activa que és allò que es torna a les plantes grogues, per dir-ho d'alguna manera, molt elevada. Janina, suposo que teniu moltes visites, feu visites guiades, feu tastos de vins. Quin és el vi que més èxit té entre els visitants? Què és el que més gaudeixen quan us van a visitar? Doncs, mira, t'explicaria que nosaltres sí, oferim activitats enoturístiques des del celler i des de la nostra casa rural, Jordà. És un allotjament rural que tenim al poble de Rodonyà, al costat mateix del celler. Llavors, a través de la ruta del vi de la Déu a Tarragona, oferim activitats com coneix el celler, que és una visita al celler més un tast de vins, i també, per exemple, a la ruta de vinyes, que és una excursió a les vinyes per parlar una mica de viticultura i també doncs, la visita al celler amb el tast. Després també fem altres activitats puntuals en diversos moments de l'any. Uh-huh. I els vins que potser més agraden, sí. Per triar un blanc i un negre, els que més venem són el Xarel·lo, que elaborem, i el Sirà.
prenem bona nota. I, senyor Saumell, per anar finalitzant, perquè el temps se'ns ha tirat al damunt amb l'entrevista anterior, perspectives de futur que tenen des de la vinya Janina? Home, mira, perspectives de futur, jo et diria que de sempre estan molt engrescats i molt esperançats i tot i més, vull dir, perquè la meva filla és molt més jove, no? Jo soc una miqueta més gran i potser veig les coses una mica més negres, no? També és bastant típic això, però bé, et diria que bé, tot, home, aprofitem, com deia, l'efecte sinèrgic de la vinya, del celler i la casa rural es va força bé. Ara, hi ha un tema que és molt palpable, molt evident i que penso que n'hem de parlar una mica, que és el tema de la sequera. Això ens està carregant molt durament, o sigui, és molt dur, ens està comprometent les produccions i, evidentment, les produccions de raïm i les produccions de vi. Llavors, no sé com evolucionarà això, però estem una mica espantats, diria jo. A part de contents, esperançats, però alhora també una mica com espantats, no? De que ens depara el futur. Sí, és un clam que fan doncs, els diferents protagonistes que han passat per aquí per aquesta secció de DEOS de Tarragona i de Conca de Barberà aquí al carrer Major. Janina Saumell, Josep Maria Saumell, propietaris de la vinya Janina, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Llàstima, estaríem més temps parlant, però el temps se'ns ha tirat al damunt. Gràcies per acompanyar-nos aquí al carrer Només Major. Només volíem agrair-vos a tot l'equip del carrer Major i a Ona la Torre, on ens trobem ara mateix, i també a la Deo Tarragona per citar-nos aquí i demanar o recomanar a tots els que ens escolteu que consumiu productes del territori. Sempre, sempre productes del territori. És el que defensem des d'aquí. Una abraçada a tots. Moltes gràcies. A vosaltres, moltes gràcies. Adéu.